platja, piscina, riu, llac, embassament, aire condicionat, ventilador, ombra. Fidels amics, els propers dies. Hola, què tal? I és que la calor serà la protagonista. S'intensifica aquesta calor, amb vista demà una mica més que avui, i més xafogó també, diumenge una mica més que demà, i ja veurem la setmana vinent, perquè encara tindrà ganes de fer més pujada i amb una bona pendent doncs, aquesta temperatura. I el que podem donar gairebé per acabat són els episodis de tempesta com els que encara avui han tingut lloc en algunes comarques, sobretot les de Ponent. Aquestes tempestes que aquesta tarda i vespre han entrat des de l'Aragó i que a hores d'ara doncs, estan afectant encara algunes comarques de Lleida. Compte, perquè fins a la mitjanit encara plourà amb ganes, però tot això serà història. I també algunes gotellades de fang que hem tingut al llarg d'aquesta tarda, sobretot arran de mar, al prelitoral, comarques de Tarragona, pluges de fang doncs, que també marxaran en vista aquesta propera nit i sobretot demà. Mireu un cel ple de sols, amb alguns núvols prims, aquí i allà, esquitxant el sol, poca cosa. Al matí algun núvol una mica més gruixut a la Costa Brava, però no seran núvols que deixin pluja. I, com dèiem, més calor. Demà ja al prelitoral, per exemple a Girona, a Granollers, 34 graus de màxima, 33 a Falset. Ja cap a la Catalunya central, 35-36, Sallent, al Bages, o per exemple a Balaguer, a Lleida, terra ferma, 38 graus, a l'ombra. Un altre dia explicarem doncs, com es mesura la temperatura correcta. I una mica de vent que anirà estant entre gregal i xaloc, un vent feble més aviat. Diumenge, aquest vent continuarà sent més aviat feble, dèbil, 20-30 km per hora, no refrescarà, i tindrem alguns núvols enganxats a la costa, núvols estones una mica més gruixuts al matí, però seran prims a la seva majoria, i també tindrem algun núvolot a la tarda per decorar el cel i poca cosa més al Pirineu, sense tempestes. Farà més calor diumenge a les valls del Pirineu i també a la Catalunya central, a Sallent, per exemple, 38 graus diumenge, o a Ripoll, 35, per tant, dia de buscar l'ombra. I la setmana vinent, aquesta temperatura elevada que es mostra o ens la contempla aquest model, és el model europeu, és un dels que tenim aquí com a referència. Doncs mireu, de cares a dimarts, aquesta és l'anomalia de temperatura a 1.500 metres. Aquest color vermell són més de 10 graus d'anomalia. Per tant, què vol dir això? Que si el juliol fa calor, la setmana que ve podem tenir 10 graus més del que toca. Per tant, ja ens podem calçar.